perquè creiem que quan parlem de ciutat universitària no només hem de parlar de la quantitat, que això al govern li agrada molt i en parla molt i fa festes i concerts per parlar de la quantitat, sinó que també parlar de la qualitat i del que s'ofereix als estudiants universitaris perquè vegin Igualada una ciutat atractiva i per tant l'habitatge, els espais on fer les pràctiques universitàries i el transport públic al seu abast doncs són tres àmbits que poden garantir el prestigi i l'atractivitat del campus d'Igualada, que si no es resolen o si no es tenen sobre la taula i es treballen, poden acabar jugant en contra de la nostra ciutat, cosa que no volem i per això demanem que es treballin.